L'inici de la temporada 2022-2023 està sent un dels més complicats per a l'Associació Bàsquet Ronçana. Segons exposa la Junta del Club, des de fa mesos reclamen a l'Ajuntament que s'impliqui més en les tasques de manteniment de la pista interior del pavelló. Així mateix, posen sobre la taula el fet que el consistori no s'hagi pronunciat amb agilitat davant les peticions d'horaris que va efectuar l'entitat per aquesta temporada. Lo que yo pido es una agilidad por parte del Ayuntamiento en contestar, en agilizar los trámites. Lo que no puede ser es enviar un email y a veces no tener ni contestación o entrar a una instancia que hemos entrado y han estado sin contestar. Entonces yo lo que pido es eso, que agilicen y contesten antes para que yo pueda tener un margen de tiempo para poder solucionar estas cosas. La regidoria d'Esports afirma que ha rebut notificacions per part de l'ABR respecte al material de l'equipament i conclou que s'han traslladat als serveis territorials. Respecte a l'increment d'hores d'entrenament, l'Ajuntament diu que ha plantejat diverses alternatives al club, com l'utilització de la pista exterior, però no s'ha arribat a cap acord. En el bàsquet tenim el problema amb el sènior, perquè el sènior hi ha l'entrenador que no pot anar els dies que tenen, que són el dimecres i el divendres, i pot anar dos dies, però que afecten altres entitats. Llavors, s'ha parlat amb altres entitats per moure-ho, però la complexitat també la tenen aquests, tenen la dificultat aquesta del tema d'entrenadors, i en principi continuarem amb el mateix horari que hem tingut aquest any, que hem tingut des dels darrers, em sembla que 7 o 8 anys ja ha sigut aquest horari. La falta de consens entre el consistori i el club ha fet arribar a una situació límit a l'entitat. Estamos muy disgustados. Por este motivo, este año acabaremos la temporada, presentamos nuestra dimisión y no continuaremos. Estamos muy disgustados, lo siento aquí, pero es que no podemos continuar con esta trayectoria, así no se puede continuar. La regidoria d'Esports defensa que els horaris de pista ja es van consensuar fa anys amb totes les entitats i que l'Ajuntament, amb un únic pavelló cobert, ha de donar cabuda a tots els clubs.